serà qui em farà sonar. Ànima en cada dinar. És un projecte integral que pretén treballar el menjador escolar com a espai educatiu i hem intentat que tots els actors que estan implicats en la comunitat educativa estiguen superpresents al projecte. L'objectiu final és que transitem cap a uns menjadors escolars sostenibles, aprofitant l'oportunitat de que tenim una horta de València que ens pot abastir de productes tot l'any, de temporada, ecològics, i creiem que és molt interessant que els xiquets i les xiquetes aprenguen des que són menudes què vol dir un aliment de qualitat, i nosaltres fem una pregunta a l'inici de les sessions, quan treballem amb ells a les classes, que és quanta justícia social n'hi ha en un plat. Que el vent ompliria les nostres vides, ens van prometre. He convidat a un llaurador d'una zona molt propera, així que us presente a Vicent Martí, que és el llaurador. La terra és el Pachamama, és la mare. Tenim dues mares, la mare biològica i també tenim la mare terra. La mare terra és la que ens dona de menjar, de viure, de vestir. La roba que porteu vosaltres és de la terra. És un projecte rebelde. Un projecte rebelde perquè és adonar-se i fer-los entendre als xiquets en la mentira en la que estan vivint. I esteu ajudant d'alguna manera a trencar una sèrie de cadenes, com deia abans, que són invisibles però que tenen una potència molt gran. Esteu ajudant a obrir el cor de les persones, que és l'important, i donar a entendre que no importen els colors, no importen les nacionalitats i que esteu trencant d'alguna forma les barreres i les fronteres. Que lo que has dicho de romper las cadenas que pone la zona. Diu la companya que què fem per trencar les cadenes. ¿Hay algú que vol contestar-li? Yo voy a preguntarle a Lucía que cuál les trecaría a ella, después de lo que habéis dicho. Pues plantando cosas para comérmelas yo, pero las que yo quisiera. Alguna persona sap el que és un cant de batre? Un cant de batre és un cant que s'utilitzava antigament quan els llauradors utilitzaven a les bèsties, és a dir, a les vaques i als bous, per a llaurar el camp. Els llauradors i les llauradores cantaven això, arriba la industrialització, arriba la mecanització i s'acaba aquesta música. Però no sols s'acaba aquesta música, canvia el soroll del camp. El camp, quan abans n'hi havia pardals i animalets que feien soroll, arriben màquines que fan mogolló de ruïdo i què fan els pardals? Se tiren. Comença el dia, 5 de la nit, garba i cistella, gorro de llana, el gos, carretilla i corbella. Té grietes a la palma de la mà, es riu quan veu aquella colla parlant de guanyar-se el pa. I és pobre en una terra... Garba i cistella, gorra de llana. Per què? Perquè fa fred a les 5 del matí. Sabeu què seria la solució? Ara en València estan començant a fer-ho. Que n'hi ha, això es diu mercat de venda directa. És dir, que el llaurador o la llauradora puga posar un aparat i que venga el producte directament a les persones que el compren. D'aquesta forma, el quilo de querelles que jo li pagaria a la venedora seria un quilo de querelles que aniria íntegrament a la venedora. Jo no pagaria €1 per un quilo de querelles que n'anirien 80 cèntims al supermercat i 20 cèntims a la llauradora. Jo li pagaria l'euro sencer a la llauradora. Aquesta seria una molt bona solució. Més comunió amb l'entorn. El llaurador, com no és apreciat, els diners que trau del seu treball i del seu esforç són molt poquets i és pobre en una terra rica que dona tants cultius i tants aliments.
ayudaros a encontrar esas frutas y verduras, os hemos proporcionado un plano. Poetes de este mundo. Las piedras son la contaminación que tiene el agua por los transportes que hay para llevar los productos a otros sitios. El nostre cel, totes aquelles que canten per fer digna la nostra veu, les que en veure la nostra... Claro, al que toquéis se irá al hospital. ¿Preparados? ¿Listos? ¡Ya! Revoltes de pensament, l'existència del saber, la nostra vida creix. Para traer a la comisión de comedor unas propuestas que vamos a hacer ahora. ¿Nos parece bien o preferimos no acudir a esa comisión? Sí, parece bien. ¿Nos parece bien? Vamos a apuntar entonces las propuestas. Que solo traigan productos de granjas cultivadas sin productos químicos. Cuidar el menjar, no comprarlo congelado. Comprar verdura a los que cultivan el verde a los que lo venden en los supermercados. Que vagin els xiquets a la comissió de menjador em pareixia correcte perquè són els consumidors bàsics del menjador, encara que els pares tenen veu i vot, que ells almenys vagin com a veu per a proposar ells el que ells consideren, perquè és que realment han fet bones propostes de salades més variades, de fruites i verdures més ecològiques. Tenen bones propostes i estaria bé que ho escoltaren de la veu d'ells propis, perquè ja tenen prou consciència sobre això. La finalitat és crear un pla d'acció per a fer-hi el trànsit de veres a la pràctica en el menjador escolar i jo crec que estem molt il·lusionades en que això siga algo que es treballi des de tota la comunitat educativa i no sols des d'una part. Hem treballat amb el professorat, fem formació més de què és sobirania alimentària, hem fet curs al CEFIRE per a professors i professores que volien assabentar-se de què era això i com incluir els tallers dins de les aules. Me ha hecho ver cosas nuevas que no había pensado en ellas. Es muy interesante el que el agricultor pueda vender sus propios productos y hacerle ver a los niños que lo tienen ahí al lado, que una bleda, una acelga, no nace de una bolsa en un supermercado, sino que nace en la tierra, con las semillas y poco a poco se van desarrollando. Però si en el centre de les pràctiques que desenvolupen empreses polítiques no està l'amor a la vida humana i no humana i l'amor a la natura, segurament no serà una bona pràctica. I això que és tan simple, a vegades ho oblidem. Yo me parece un proyecto muy interesante a nivel del análisis crítico que los niños y yo misma podemos hacer de todo lo que es el mundo de la empresa y de lo que es el mundo de la alimentación. Digo, esas dos relaciones pienso que ha sido muy interesante, la cantidad de recursos educativos que nos habéis ofrecido y que podemos poner en marcha. Perquè és una altra manera de relacionar els continguts acadèmics en la realitat. I moltes voltes aquest fil connector entre el que uno viu i el que uno estudia sembla que són realitats dissociades i en veritat no, estan íntimament relacionades, que és la vessant més interessant per a mi d'aquest projecte, la vessant mediambiental. I el nostre canvi d'actitud com a element motor de canvi d'una realitat social que existeix i que sembla que està un poc adormida respecte a unes necessitats que són reals i que no puguen demorar en el temps. És com un despertar, no? A l'impuls renovador que està en nosaltres. Amb la folicle estimula, va com
La part de formació que tenim amb els diferents agents, amb alumnat, professorat, AMPA, monitores i monitors, és sols una part del projecte. Òbviament, abans hem hagut de fer un diagnòstic de cada escola per a veure des de quin punt partien, des de quin punt partia cada escola per a fer passos segurs. No és el mateix una escola que no té cuina dins del mateix col·le que una escola que té una cuina, partim de llocs diferents i el diagnòstic és algo molt important per a ubicar-nos. Es de invierno, ¿vale? Alcachofas y coliflor. Y entonces las fichas, naranjitas y limones que hay todo el año. Però avui treballarem una proteïna que és la proteïna vegetal. És a dir, que en lloc de venir d'un animal, ve d'un vegetal. I quina és? Doncs és la llentia. El que hem fet avui és un taller amb nens i nenes per apropar els principis dels menjadors ecològics en aquest taller i promoure sobretot que els nens puguin conèixer el que és la producció ecològica de la mà del propi productor, el que són les verdures de temporada, els cereals i les llegums per menjar d'una manera més equilibrada amb les proteïnes vegetals i les proteïnes animals. Al final és una mica el despertar un interès cap als nens i nenes perquè aquest projecte pugui tenir una continuïtat i a poc pugui arribar a dur-se a terme tant en el menjador com a casa seva. Crec que el modo de vida que tenim avui en dia és un modo de vida molt desconnectat i desubicat del nostre territori. Crec que aquest tipus d'apostes són molt importants i sobretot que no se tenen que quedar en anècdotes, sinó que se tenen que integrar com una base de l'educació de qualsevol xiquet en qualsevol cultura de tot el planeta. I sostenibilitat al plat per a nosaltres, per a la regidoria, és tota una oportunitat per als centres educatius de la nostra ciutat, que tenim 3 centres municipals, per a fer un projecte pilot que tracta un dels temes que consideràvem que des de la ciutat se pot reforçar dins de lo que és el currículum dels nostres xiquets i xiquetes, que és el tema del menjador com a una part molt important del projecte educatiu. En una ciutat com València, que té un entorn agrari tan important però tan difícil de fer sostenible, és molt important que l'alumnat tinga clar què és el que està menjant, què és el que compra i sobretot d'on prové. L'important és que els productes siguin de proximitat i l'important que és tindre una dieta no només equilibrada sinó conscient. Cada matí llaurador crec en tu, en la teua ànima d'aigua del Jup com veig als teus ulls. La agroecología es nuestro futuro. La agroecología puede cambiar el mundo. Queremos un nuevo sistema alimentario más justo. Para aprender cuál es la comida que no lleva productos químicos. La agroecología es justa. Lo natural es bueno. Que las personas no se peleen por el petróleo. Que el llaurador no tiren productos químicos. Que els envasos no sean de plàstic. Que hi ha que menjar bé i sam. I hi ha que menjar aliments de més prop que de més junts per a contaminar menys. Nosotros somos el futuro. Abans que siga impossible la pau com tu saps. Militant d'esperances si pa, despertant les llavors de demà. Primaveres vindran amb els fruits de l'estima.
Cada matí llaurador crec en tu, en la teua ànima d'aigua del Jup, com veig els teus ulls. I cada dia em trobaré perdut si no et recorda la cara i la llum i tot el viscut. Llaurador de collites i adobs, ni distàncies, fronteres ni ports detindran primaveres amb fruits de la lluita. Cada matí és un nou començar, perquè els records no es poden menjar.